Avui tenim l'honor de comptar amb la intervenció del senyor Chakir El Homrani, conseller de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya, a qui presentarà el senyor José María Álvarez, secretari general d'UGT. Benvolguts amics Chakir i José María, la tribuna és vostra. Bon dia a totes i a tots. Vull començar les meves paraules doncs, agraint-li al Fòrum Europa i al Chakir que m'hagin donat l'oportunitat de presentar-lo amb aquesta conferència. Però voldria que les meves primeres paraules siguin de record per la Dolors Bassa, consellera de Treball de la Generalitat de Catalunya, que està a la presó de Figueres. I des d'aquí li vull traslladar tota la meva estima i el desig que, si pot ser avui, millor que demà, estigui lliure entre tots i totes. La veritat és que per mi és un plaer parlar del Chakir, perquè el Chakir és una d'aquelles persones que reuneix tot un seguit de característiques que crec que li fan, sense cap lloc de dubtes, ser una de les persones que té més qualitats per poder abordar, per poder fer, per poder construir des de la política el país que tots i totes desitgem. És un home que s'ha fet a si mateix. Fill de la primera generació d'emigrants, un home que en tota seguretat doncs, s'ha aplicat molt, ha treballat molt per poder arribar al lloc que ocupa avui. Segurament que és una d'aquelles persones que la vida li ha donat oportunitats, però sobretot ell s'ha anat guanyant les oportunitats. Jo el vaig conèixer als Avalots, als joves de la UGT de Catalunya, primer com a militant, un noi que anava per allà, que no parlava massa, perquè el Chakir no regala paraules a ningú. És un home que més aviat sembla tímid, encara que en realitat no ho és tant, però que ràpidament van veure doncs, que era una persona amb una gran capacitat per fer equips. I aquest país necessita tant persones que siguin capaços de fer equips. Jo crec que una de les grans qualitats de les persones no només és el lideratge, sinó és aquesta capacitat d'anar tegint complicitats, tegint equips, tegint treballs. I per això el Chakir, de manera ràpida, tampoc pot ser d'una altra manera, amb una organització de joves, arriba a desenvolupar les tasques d'organització, i ja veiem fins a quin punt és un home doncs, que té aquesta capacitat de treballar amb altres organitzacions, de fer projectes concrets. La campanya de Posa't a Mil, doncs, ahí estava el Chakir, o la pròpia recollida de signatures per aquella proposició, aquella iniciativa popular sobre un tema que avui està tan d'actualitat però que ja estava aleshores, que és el tema dels habitatges i dels joves, doncs el Chakir és protagonista en primera persona. Per mi té una altra qualitat molt important. Ell ha vingut a la política fet i per vocació. Ha vingut a la política perquè vol treballar per millorar el món, perquè vol
treballar per millorar la vida dels seus conciutadans i les seves conciutadanes. No era una necessitat. Amb les converses que hem tingut quan era responsable dels avalots, abans, una de les qüestions que, de les que sempre parlaven és la necessitat de venir a la política doncs, amb la vida resolta. I el Chakir no ha vingut a la política per resoldre la seva vida, perquè la seva vida estava i està plenament resolta. Ell va voler trobar feina, posar-se a treballar, i a pesar del jove que és, doncs, quan es va dedicar de ple a la política, doncs el va fer agafant l'ascendència de la seva empresa, lloc de treball que té reservat, i per tant no li deu res a ningú, i en política farà allò que cregui que ha de fer, ni més ni menys que el que cregui que ha de fer, que el que la seva consciència la demani que ha de fer. I aquí això em sembla a mi que és una qualitat també extraordinàriament important amb un polític al segle XXI, amb un polític amb el moment amb el que ens toca viure. És un home de diàleg. És un home de diàleg i és un home molt transversal des del punt de vista polític. Vull dir que té aquesta capacitat d'escoltar a l'altre, de conèixer quins són els seus, el seu parer, quines són les seves opinions, de tenir-les en compte, però de tenir-les en compte només perquè és un home de principis. I això també l'heu de tenir en compte. Jo, sovint, amb els debats que teníem, amb les discussions que teníem, doncs, us puc assegurar que mai, si no era capaç de convèncer-se, doncs, ell deixava de pensar i de fer el que pensava i el que volia fer, i em sembla que això també és una altra qualitat important amb el moment amb el que estem. I de diàleg, perquè, amics i amigues, companys, crec que aquest és el moment del diàleg. Dels ponts, com deia el president del Parlament, que avui està present fa uns dies a Madrid, amb una conferència que durava amb el Fòrum Europa, dels ponts, de les complicitats, de veure com podem sortir de la situació política amb la que estem i de veure com podem construir un futur ple, un futur amb el que tots i totes ens puguem sentir en bones condicions. I jo crec que des d'aquest punt de vista el Chakir té totes les qualitats per poder fer-ho, sobretot partint de la base de que ve d'una casa, una casa que és la Unió General de Treballadors, però una casa que és el sindicalisme, també ho dic des d'una perspectiva més ampla, perquè jo crec que el sindicalisme marca una manera de ser i de fer amb la que està acostumat no només a la negociació, sinó a conviure amb una Catalunya real, que és una Catalunya plural, que és una Catalunya que parla castellà, que és una Catalunya que parla català, que és una Catalunya que parla àrab, que és una Catalunya doncs, diversa. I crec que des d'aquest punt de vista el Chakir també pot fer una aportació molt important del futur. I acabo dient-los que és un home amb experiència i coneixements. En tot cas, per desenvolupar la tasca que desenvolupa plena i absoluta. Ningú com ell sap quina és la situació amb la que viuen les persones a casa nostra que no tenen feina. Ningú com ell sap com viuen les persones a casa nostra que estan infraocupats. Aquesta cosa que ha aparegut en els últims anys al nostre país, que són les persones doncs, que treballen per continuar sent pobres, les persones que en les grans ciutats doncs, dormen al carrer i de bon matí se'n van a treballar perquè amb el seu sou no poden pagar-se una habitació per poder viure. Per tant, des d'aquest punt de vista, ell té els coneixements per poder doncs, abordar aquesta situació i té el sentiment i l'ànima per fer-lo. Una altra cosa és si té els calés o no.
però jo les puc ben assegurar que això el té, perquè doncs, l'ho ha viscut molt a prop i perquè, a més, doncs, si volgués fer una altra cosa no estaria a la Generalitat de conseller avui, cosa que no és tan senzilla, ni s'hagués dedicat a la vida sindical perquè d'altres oportunitats doncs, tenia a la seva vida per poder fer-lo. Té coneixements des del punt de vista de treball, té coneixements des del punt de vista de les relacions laborals i de la CAP i de tot el tema de la intermediació, de com s'ha de anar teixint complicitats entre el món empresarial i el món sindical. Aprofito per saludar els presidents de la PIMEC i del Foment del Treball. Des d'aquest punt de vista jo crec que pot fer una gran tasca. Segurament que quan la gent ve del món sindical, doncs, en comptes de ser un problema, és una virtut a l'hora de poder teixir aquestes complicitats. I és un home honrat i decent que ha vingut a la política, com deia de bon començament, sobretot a servir als ciutadans i les ciutadanes. Les deixo amb el Chakir i reitero el meu agraïment perquè avui fer-li la presentació per mi ha estat un plaer, un privilegi. No els presento al Chakir El Homrani, conseller de la Generalitat de Catalunya, sinó que en realitat les estic presentant a un amic, a un company i, si em permeten, també, en certa mida, doncs amb un fill sindical o avui polític, doncs que em permet sentir-me orgullós del sindicalisme català, i utilitzo la paraula sindicalisme català perquè no vull que ningú es senti exclòs, que sempre, al llarg de la història, ho ha fet durant la República, el fa avui, ha donat homes i dones valents, potents i amb capacitat de millorar la vida, les condicions de treball i fer que la gent del nostre país sigui una mica més feliç. Moltes gràcies. Bon dia a tots i totes, un plaer poder-vos dirigir unes paraules i, en primer lloc, agrair la presentació al Pepe. No sé si em mereixo les paraules que ha dit, però sí que tinc clar que la meva trajectòria vital, professional i sindical té molt a veure amb una relació de fa molts anys, amb una relació d'entendre que la política es fa des de molts àmbits, des de moltíssims àmbits, més enllà de la política institucional, i que la implicació entorn del bé comú i dels projectes col·lectius és necessari en qualsevol dels àmbits. El sindicalisme ho representa, però ho representa el teixit social, ho representa en molts àmbits d'aquest país. Aquesta voluntat de fer política en el sentit d'implicar-te en el bé comú, d'implicar-te en la visió col·lectiva, de treballar conjuntament per la millora del país. I sí que em sembla que abans de començar no puc no fer referència a la situació política més general. Avui em centraré molt en l'àmbit del treball, en l'àmbit de les polítiques socials i en quins són els reptes que tenim. Però crec que no seria honest si no parlés un momentet de la situació que vivim, de com en aquests últims temps s'ha mostrat que ens cal, des de molts àmbits, especialment des del sobiranisme i l'independentisme, tenir la capacitat de generar estratègies conjuntes respectant la pluralitat i la diversitat, i crec que tots i totes en som conscients en aquests últims temps, i que més enllà d'això el que cal
Som ponts, ponts, ponts per molts costats. Molta gent pot fer ponts. Crec que és un moment que necessita ponts. Crec que és un moment on la capacitat de generar ponts i de buscar els mínims comuns denominador són claus. Mantenint els principis, mantenint els objectius lícits i legítims de tothom. Intentant tenir empatia, però tenir aquesta capacitat. I ho veiem ara amb la situació entorn del govern de l'Estat, a veure què acaba passant. Tenim un moment on els ponts costen molt de generar i crec que pertoca, perquè al final els ponts el que acaben generant és diàleg, és conversa, i la política, i abans en parlàvem, no deixa de ser i bàsicament es centra en el diàleg i en la capacitat de conversa. Doncs crec que el missatge que hem de donar tots i totes és fem política. Oi que ens toca fer política? Doncs fem política. I fem-la. I segurament aquesta política, més que política en majúscules, ha de ser política en minúscules. Aquesta política capaç de traçar ponts, capaç d'entendre les diversitats i capaç de generar estratègies conjuntes. I això ho dic també en un moment en el que em toca tenir aquesta responsabilitat, coordinar un departament que és el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, no aspiro a res més que coordinar, on la meva predecessora, la consellera Bassa, l'amiga Dolors, està en la situació en la que està. I si hi ha una persona amb la que comparteixo anhels de llibertat i de justícia social, és amb ella. I crec que aquestes reflexions ens porten a dir, fem política, entenem la política com el que és la capacitat de dialogar, i fem política no tant amb majúscules i amb grans frases, sinó amb minúscules, amb capacitat de generar ponts. Passo a parlar del que em toca avui, del treball de qualitat i la voluntat que tenim de fer possible un país més just a partir del concepte del treball digne. I què entenem per treball digne o treball de qualitat? Podria anar-me'n a l'Agenda 2030, de desenvolupament sostenible, i anar-me'n al 8è ODS, que diu promoure el coneixement econòmic sostingut, inclusiu i sostenible, l'ocupació plena i productiva i el treball decent per tots. I aquest és un tema clau. Les oportunitats de totes les persones, siguin del sexe que siguin o tinguin l'origen que tinguin, és clau. La contínua manca d'oportunitats de treball de qualitat és un dels factors que erosionen el contracte social bàsic en les societats democràtiques, perquè tots hauríem de poder beneficiar-nos del progrés i sentir-nos al progrés nostre, participar d'aquest progrés. Perquè entenem que el progrés ha de ser possible per un futur millor, per a tots i totes. Aquest és l'element central que perseguim des del departament que em pertoca gestionar. Un treball, doncs, que ofereixi oportunitats, que doni estabilitat, que ajudi a la inclusió, que reforci la cohesió i ofereixi sous justos que permetin una vida digna. Aquest és el model que volem i defensem. I parlant de sous justos, la setmana passada vam conèixer l'informe de l'OIT sobre els ingressos laborals i ens mostra que la desigualtat salarial segueix sent un problema estès en el món del treball. El treball ha de ser la primera política social que impulsem i el treball digne ha de ser l'element central per a construir un futur millor, un futur just. Però no només és qüestió d'ingressos justos. Tota persona hauria de tenir altres drets, com per exemple la formació de qualitat per mantenir i adquirir capacitats que els permetin participar plenament en la societat. Hauria de tenir el dret a un tracte just i equitatiu en matèria de condicions laborals i de participació social. Crec que aquest és l'altre gran element. El treball no únicament el defineix un salari digne, que és segurament un dels assignatures més pendents, sinó que significa estar apoderat en la construcció del bé comú, participar de la societat. I això mai ho hem d'oblidar. Sempre reivindico que sóc modern, que no sóc postmodern, i que encara crec en la centralitat del treball i que encara crec que el treball ha de ser un element de redistribució, perquè també hem de pensar una qüestió:
les polítiques públiques en aquest país es fa per l'esforç que fan els treballadors i les treballadores, i això no ho hem d'oblidar. Per desgràcia, però, el treball de qualitat no està predominant en el nostre model de mercat de treball. Com tothom sap, hem patit una crisi econòmica i social que es va iniciar l'any 2007. Una crisi que va esdevenir financera i que va fer que la majoria de les economies desenvolupades entressin en recessió. Per aquesta crisi financera va tenir efectes especialment durs i intensos en les economies catalanes i espanyoles, afectades per aquest escenari internacional i per altres factors de caire intern. Ja teníem unes bases poc sòlides. En aquest període de crisi es va produir una important caiguda de l'ocupació i un destacable increment de l'atur. Per esmentar algunes dades, la població ocupada es va reduir durant el període de crisi. Ara sembla, amb les últimes dades d'afiliació a la Seguretat Social, que s'ha recuperat substancialment. Però és que vam arribar a taxes d'activitat molt i molt preocupants. I conjuntament amb la pèrdua de població ocupada, l'atur es va incrementar substancialment. Recordem, vam arribar a tenir un 20% de taxa d'atur. Vam arribar a tenir un 20%. Vam passar d'una taxa d'atur de 6,5 a l'any 2007 a tenir una taxa d'atur superior al 20 al 2011. Això desmunta una societat. I crec que n'hem de ser conscients del que va passar i del que va significar. Aquestes elevades taxes d'atur, que van arribar ràpidament, es van mantenir durant tot el període de crisi. I tot i que ara han disminuït, continuem tenint una taxa d'atur molt alta, massa alta, altíssima. Un atur que no hem de permetre que es cronifiqui i que afecti especialment els col·lectius més vulnerables, persones amb nivells bàsics de formació, dones, joves, majors de 45 anys. Tot i que l'atur és un dels problemes més importants, no és l'únic problema que tenim en el món del treball. Podem parlar de l'augment de la parcialitat. Per donar-los unes dades, l'ocupació a temps parcial va augmentar un 19,5% entre el 2008 i el 2018, mentre que les jornades completes han disminuït un 5,9%. I de la mateixa manera que hi ha països europeus on tenen una tradició de parcialitat voluntària, el problema que tenim en aquest país és que aquesta parcialitat és involuntària. I no hem d'oblidar un altre aspecte. La parcialitat té cara de dona. L'impacte de la parcialitat involuntària en la contractació és especialment fort entre les dones. És un dels aspectes que expliquen el drama d'un mercat laboral que és capaç de discriminar el 51% de la població. També l'augment de la temporalitat, un tema que ja teníem com a assignatura pendent. Van incrementar un 12% entre el 2008 i el 2018, mentre que la contractació indefinida va disminuir un 4,1%. Aquesta, amb dades molt ràpides i en podríem aprofundir molt, és la fotografia que ha deixat la crisi. Un mercat de treball on hi ha més parcialitat, on hi ha més temporalitat i on també, desgraciadament, hi ha uns salaris baixos, molt baixos. Un mercat de treball que no fa l'exercici que ha de fer entorn de la cohesió social, que al final és l'element clau que hauríem de reflexionar. I faig una reflexió molt directa i molt crua. Gran part de la crisi i de la sortida de la mateixa l'han finançat les classes treballadores del nostre país i l'han finançat amb la pèrdua de les condicions laborals. I crec que això ho hem de dir i crec que això ho hem de treballar conjuntament per revertir-ho. El salari mensual brut mig català està molt per sota del salari mig europeu i de la majoria d'estats amb els que ens volem referenciar. Aquest panorama evidencia que s'ha produït una crisi del treball entès com un dels elements centrals de la vida de les persones, com un instrument d'emancipació i d'aportació a la societat. Per a nosaltres, el treball de qualitat és bàsicament aquell que permet a les persones viure dignament i fugir del cercle de la temporalitat, la parcialitat i els baixos salaris. És aquell que permet que les persones puguin desenvolupar totes les seves capacitats
i tenir una vida participada en el bé comú. I crec que en aquesta idea, tots plegats, treballadors i treballadores, empresaris i empresàries, i govern, hi estem d'acord. I és aquí on hem d'esmerçar els esforços i on estem esmerçant els esforços, en aprofitar aquest mínim comú denominador i cercar solucions i ficar-les en pràctica. Arribat a aquests punts, passo a enumerar els principals reptes que afrontem des de l'actual mercat de treball. Un, evitar que es consolidi la precarietat viscuda els darrers anys. No podem acceptar una taxa tan alta d'atur. Com a societat hem d'aspirar que no hi hagi atur. Com a mínim hauríem d'aconseguir arribar a un atur homologable amb la Unió Europea. I tampoc podem acceptar els nivells de temporalitat i parcialitat involuntàries que hem viscut fins ara. També perquè la precarietat ha tingut efectes molt nocius. La sensació de desapoderament en la nostra societat dels ciutadans i les ciutadanes que pateixen aquesta situació. El desànim amb que viuen les persones que porten temps a l'atur, experimentant una reducció de les seves oportunitats per trobar feina. Amb tot, però, trobar feina ara mateix no és garantia de sortir d'aquesta situació de desànim. Aquesta és l'altra reflexió. No vull oblidar que aquesta situació de desànim també ha afectat a petits empresaris i empresàries i autònoms, que amb la crisi han vist desaparèixer el seu projecte professional. Hem de recuperar vocacions i esperances, també entre l'empresariat. Els baixos salaris, com he dit abans, fan que s'hagi anat creant una bossa de treballadors pobres, persones que, malgrat rebre ingressos laborals, se situen en risc de pobresa i vulnerabilitat. És especialment preocupant com afecta això als nostres joves i a les seves possibilitats d'emancipació. Tenim, doncs, l'urgent necessitat que el mercat laboral, que el mercat de treball, es percebi com un espai generador d'oportunitats. L'hem de veure com un espai de creixement. Un altre gran repte, que ja n'ha parlat en aquest fòrum el conseller d'Educació, és l'abandonament escolar. El que significa i el repte que tenim tots i totes de poder tenir un sistema prou flexible per donar resposta a la diversitat, a la diversitat d'una societat cada cop més diversa. I, si us plau, no portem la diversitat únicament a l'àmbit cultural o ètnic. La diversitat d'aquesta societat és tan àmplia i cada cop serà més àmplia que hem d'entendre que la gestió de la diversitat segurament serà un dels eixos claus en les futures polítiques de qualsevol país del món. Un altre repte, l'envelliment. És un repte clau pel país, és un repte clau l'envelliment demogràfic pel sistema de pensions, és un repte clau l'envelliment en tots els sentits. Crec que es mereixeria una conferència a part i crec que pertocaria fer-la mà a mà amb la consellera de Salut per fer-ho bé. Tocaria fer-ho mà a mà amb la consellera de Salut. Però ens hem de ser conscients del paper que té la taxa d'ocupació en la nostra economia i articular mecanismes per aprofitar el flux migratori i per ajudar a generar més activitat i riquesa. Perquè ara mateix, on les idees de certa ultradreta tenen massa cabuda en la societat, hem de recordar que no farem front a l'envelliment sense fluxos migratoris. Agradi o no agradi, és una realitat del nostre sistema de pensions i del nostre sistema laboral. Arribats a aquest punt, i un cop he enumerat els principals reptes, i m'he deixat molts, em pertoca coordinar un departament que té moltes virtuts, però que està focalitzat, no és la seva virtut, la qüestió sigui dita, vull proposar un seguit d'idees sobre com hauria de ser el nostre model del mercat de treball. El primer repte del mercat de treball català és que hi ha un marc competencial que ens limita. Hi ha competències que nosaltres voldríem tenir i no tenim. Això no significa que no utilitzem les que tenim ara mateix i les aprofitem al màxim. Sempre ho he dit. És clara la meva posició política. És clara la voluntat de tenir incidència en la normativa laboral. Però tenim altres instruments i la nostra obligació és utilitzar-los. Volem tenir un marc propi per definir el model de relacions laborals que necessita el nostre país.
En segon lloc, com a societat ens cal vèncer la resistència a adaptar-nos al canvi. El futur hi és aquí. Els canvis en la morfologia del treball ja s'estan donant. La indústria 4.0, la robotització. Com ho va ser la màquina de vapor amb la indústria industrial farà que hi hagin feines que desapareixin i que en sorgeixin d'altres. El repte no és anar contra el progrés, no és fer lectures apocalíptiques pensant que el treball desapareixerà. Es tracta d'entendre que la tecnologia i el progrés fa canviar el tipus de feina que farem. Es tracta de saber-nos adaptar, donant oportunitats i vetllant perquè els exclosos trobin nous camins d'inclusió i perquè el canvi no generi més exclosos. Però els canvis no només seran a nivell tecnològic, els canvis seran permanents, constants i ràpids, i ens haurem d'adaptar. I apostant, repeteixo, apostant sempre per un mercat de treball de qualitat. Ens convé fer un canvi de mentalitat col·lectiva per evitar que es consolidi el mercat de treball precari. Hem d'entendre el treball de qualitat com una inversió per a tenir una societat cohesionada socialment, però també per tal que la nostra economia sigui més competitiva. Precisament, si parlem de competitivitat, sobretot hem de poder millorar les nostres infraestructures i canviar de cap a peus el nostre model energètic. Ara bé, jo em faig i els hi faig una pregunta. Com pot ser que paguem l'electricitat més cara d'Europa? Sense afrontar aquest repte, un cost que en alguns sectors com l'industrial pot arribar gairebé al 20% dels costos de producció, no ens en sortirem. En la negociació col·lectiva, els agents discuteixen entorn dels increments de salaris. Pensin el que representa pels increments de salari aquest 20% per sobre de despesa energètica per a les nostres empreses. Pensin el que significa aquesta despesa energètica per a les famílies vulnerables. Hem d'abordar-ho des de tots els àmbits. Els increments de sous que representarien poder fer front a aquest increment del preu de l'electricitat posaria en valor les aportacions de les persones que fan possible que el nostre sistema productiu sigui robust, que al final és el capital humà. Una altra idea que sembla absolutament imprescindible d'allò que hem de fer és que cal otorgar valor a totes les feines. Totes les ocupacions tenen valor i la porten a les organitzacions i a les persones que les desenvolupen. No hi ha feines que no siguin importants. Sempre cal una formació per desenvolupar qualsevol ocupació, encara que en el nostre imaginari pensem que no. La idea de que hi ha feines que no necessiten d'una qualificació és una idea perillosa i extingir. S'ha de desterrar de l'imaginari col·lectiu. Cal reconèixer el valor de totes les ocupacions i l'aportació al treball del desenvolupament de les persones, els resultats de les empreses i a la riquesa de la societat en el seu conjunt. Una persona que desenvolupa bé la seva feina, en qualsevol posició, ha de ser valuosa per qualsevol organització. Les polítiques retributives de contractació i de formació de condicions de treball han de reflectir aquest reconeixement. De la mateixa manera que necessitem un mercat de treball que doni cabuda a la diversitat, que pugui reconèixer el valor de l'aportació de totes les persones, sigui quina sigui la seva situació personal. I aquí situo un dels reptes que m'he trobat: el treball de les persones amb discapacitat. De quina manera som capaços de donar aquesta resposta a una realitat que no hem complert durant molts anys? La inserció a l'empresa ordinària, també el treball protegit. De quina manera som conscients que no es pot parlar d'inclusió social sense integració en el món del treball? També ens cal entendre la formació com un element clau per tal que qualsevol persona desenvolupi bé la seva feina. Aquest és un dels reptes més importants que tenim per davant. Formació, formació i formació. De qualitat, sempre. Cal formar-se al llarg de la vida, perquè cada cop és més important adquirir competències, i encara més en un entorn laboral que canvia molt ràpidament per a les persones i per al teixit empresarial. Necessitem una formació professional on reforci la seva qualitat, perquè en té de qualitat. Sempre ho he defensat. M'han sentit molts cops dir-ho, i em faré passat. La formació de professional
ha de guanyar reconeixement i ocupar l'espai que li pertoca. El nostre mercat de treball necessita un major nombre de persones tècniques formades per adaptar-nos als canvis que vindran. Venim d'un passat en el que la formació professional ha estat considerada una opció de segona. Per sort, aquesta realitat està canviant i ens estem desfent d'aquests prejudicis. Volem ocupacions tècniques de qualitat. El teixit empresarial necessita personal tècnic de qualitat. I és això en el que hem de treballar i és això el que ens ofereix la formació professional. Permeti'm una anècdota, és real. Un sopar amb empresaris i empresàries. Tema de discussió, formació professional. Per un momentet, li faig una pregunta, que els hi faig a tots vostès. Com que els perfils eren d'edat una miqueta més gran que la meva, amb el qual els seus fills i filles ja estaven en aquesta edat, pregunto, quants de vostès tenen els seus fills i filles fent formació professional? Cap. Després de 2 hores debatint sobre formació professional, amb qui debatia que tinc la raó situant la necessitat de la formació professional, cap dels seus fills i filles feia formació professional. És per entendre aquesta mentalitat que en aquest país hem de canviar. Una altra característica del nostre model hauria de ser que fos molt més igualitari. El nostre mercat de treball té un greu problema de discriminació entorn de les dones. Com els he dit, el 51% de la població està discriminat i és una anomalia que hem de combatre amb tota contundència. I alhora hauríem de ser un país d'acollida. Hem de saber donar una resposta coherent als fluxos migratoris que arriben a casa nostra i que busquen oportunitats i noves esperances per una vida millor. I això, bàsicament, està en l'àmbit de la integració laboral, no està en un altre àmbit. Un país obert a la diversitat cultural, com el nostre, ha de saber aprofitar aquesta oportunitat. La nostra societat ha de ser capaç de dotar-se d'un sistema d'aterratge eficient que permeti que la inserció laboral dels nouvinguts sigui ràpida i de qualitat. Per acabar aquest apartat de model que els he exposat, no em vull oblidar de la necessitat que tenim com a país de construir una societat que reconegui els drets socials de la ciutadania amb tota la seva magnitud. Treball, protecció social, educació. Estic convençut que el treball de qualitat és imprescindible per tenir un sistema de protecció social que acompanyi les persones que es trobin en situació desfavorables. És mentida que podrem tenir un bon sistema de protecció social sense un bon sistema, un bon món del treball. I això ho hem de reivindicar. Un clar exemple de la capacitat que hem de tenir tots i totes a l'hora de millorar és el diàleg social. I aquí vull situar un aspecte clau, que va ser l'acord entorn de la representativitat de les patronals. Crec que mostra que amb voluntat de diàleg, amb generositat de les parts, amb mediació, es poden resoldre els conflictes. Parlem d'un conflicte que estava judicialitzat des de fa 10 anys. I ha sigut diàleg, ha sigut voluntat i generositat de les parts, i ha sigut mediació, que ens ha pertocat fer aquest departament, la que ha arribat a la solució. Crec que això s'apicapa a tots els espais de la política. Mirem-nos-ho. Agrair la generositat de les dues patronals per solucionar-ho. Ara tenim molt clar que això ens permet tenir un millor escenari de diàleg social. Volem impulsar i estem impulsant un deure d'aquesta societat, la llei de participació institucional. Crec que ens pertoca les regles del joc i ho farem. Un exemple clar de cap a on ha d'anar el diàleg social. I a part, si em permeten, és la millor eina que tenim com a govern per poder actuar sobre el marc normatiu laboral. És l'única eina que tenim, anar de la mà de patronals i de sindicats. Perquè també ho hem de dir, aquí hi ha un debe. Tothom coneix la meva posició. Hi ha un debe del govern de l'Estat entorn de les reformes laborals. Pertoca repensar-les i no podem seguir esperant i esperant. I si no, nosaltres el que farem és treballar mà a mà amb patronals i sindicats per generar el nostre marc. A partir de la negociació col·lectiva, un àmbit clau. En segon lloc,
les polítiques d'ocupació, l'orientació laboral i la formació, com a element que ajudarà a la consolidació dels projectes professionals de les persones i que representa i ha de representar el suport per facilitar el seu apoderament i la definició d'un projecte vital de treball en el treball tingui l'espai que li correspon. L'oferta dels serveis d'intermediació laboral. Què oferim? Conjuntament amb ajuntaments, administracions locals i entitats. A les empreses i a les persones per donar oportunitats en els seus, en la seva vida professional. Vull destacar dues línies de treball que han de contribuir definitivament a fer front a aquest repte. En primer lloc, vull parlar del desplegament territorial de les estratègies i de la concertació territorial del SOC. La llei ho plantejava des del 2015. Hem tirat endavant el decret. Està en tràmit. Entenem que la concertació territorial com a element facilitador de l'encaix al territori per a la coordinació i la integració de les actuacions ocupacionals. Un procés en el que volem impulsar concertadament amb les administracions locals, amb les organitzacions empresarials i sindicals més representatives de Catalunya i amb les entitats arrelades al territori. La concertació territorial, doncs, ha de ser un potent instrument per millorar les polítiques d'ocupació, concertant amb els actors del territori per aconseguir polítiques d'ocupació més efectives i properes al territori. L'altra és l'impuls del sistema de formació i qualificació professionals de Catalunya. Portem temps treballant mà a mà amb el Departament d'Educació. Pertoca posar en marxa els centres de formació professional integrada, els quals esdevenen imprescindibles per a la transformació del sistema de formació i qualificació professionals, convertint-se en un referent per desenvolupar vincles amb el sistema productiu del seu entorn. Aquests centres integrats posaran en marxa programes d'innovació i desenvolupament relacionats amb les necessitats de la formació professional inicial, ocupacional i contínua, principalment en competències professionals emergents. Saben que per mi la formació professional és clau. Estem treballant per impulsar, conjuntament amb el Departament d'Educació, el model català d'FP dual, com un mecanisme per vincular l'AFP al món empresarial. Això té un doble benefici. Un benefici directe per a les persones, perquè estan en millors condicions d'afrontar el món del treball, i també un benefici a les necessitats que té el sector productiu i per a les empreses. És aquesta la seva gran virtut. És un win-win. I crec que hem de reforçar aquesta capacitat. A part, és clau pel canvi de model que en alguns sectors hem d'impulsar. Un avenç cap a un sistema molt més basat en la qualitat que no en la competitivitat per salaris baixos. Una formació professional que ha de venir a reforçar el nostre sector industrial, que històricament ha estat i és i ha de continuar sent la font de creació de llocs de treball de qualitat i un motor d'activitat econòmica al nostre país. No podem renunciar a tenir un teixit industrial potent. És tractor. Quan creix l'ocupació en la indústria, creix l'ocupació en tots els sectors. I això és comprovable. No podem permetre'ns el luxe de perdre el sector industrial. En una altra ordre de coses, no em puc oblidar de la feina que volem fer i fem per contribuir a l'activació i a l'apoderament de les persones. Estem implementant la renda garantida de ciutadania com un instrument per impulsar i activar el mercat de treball i per donar suport a les persones, treballar contra la vulnerabilitat i les situacions de pobresa i a la vegada tenir clar que no podem no apoderar, no acompanyar. Som conscients que la seva posada en marxa ha sigut complexa. Ara ja està en tràmit el reglament i esperem que amb el reglament puguem corregir algunes de les ineficiències que hem tingut en la seva posada en marxa. Però si vull donar una dada que ningú diu, però que per nosaltres és molt important. Entre 8.000 i 11.000 persones que no havien estat mai registrades a l'atur s'han inscrit per poder demanar la renda garantida de ciutadania. Són 11.000 persones que ja no tenien esperança en el sistema. Això té una importància cabdal. I d'aquestes, 4.500 ja han trobat feina amb els programes d'acompanyament. Pensem que és clau.
I per acabar aquest àmbit sobre l'acció de govern, vull destacar la tasca que estem fent en relació als serveis socials del país. La decisió estratègica d'unir els departaments de treball i afers socials respon a la convicció de que la millor política social és una ocupació de qualitat. Així estem treballant de forma més coordinada entre els serveis d'ocupació i els serveis socials, perquè entenem que en una societat que vulgui el benestar per a la seva gent ha de tenir instruments per donar suport a les persones que es troben en situació de vulnerabilitat. Aquesta és la idea que perseguim quan diem que volem garantir un bon sistema de protecció social. Alhora volem persistir en el concepte d'incrementar la cobertura dels serveis socials arreu, per fer-lo un sistema universal. Ara mateix no és un sistema universal, de cobertura global, amb una visió preventiva per davant de la pal·liativa, oferint una atenció que reforci l'autonomia personal, evitant la resposta institucionalitzadora. Un exemple: volem que la gent, que les persones puguin envellir a casa, i no som naïf, hi ha situacions en les quals cal resposta institucionalitzadora. I això ho tenim molt clar. I fins i tot no som gens naïf, perquè necessitem incrementar la cobertura d'aquesta resposta institucionalitzadora. Però també els explico. Tenim dues pulsions: incrementar la cobertura i millorar la política tarifària, perquè si no, no farem bé la feina. I és complexa la situació que tenim, però en seguirem treballant. L'element clau ha de ser el dret a decidir el propi projecte de vida en l'àmbit dels afers socials i de les polítiques socials, posant les persones al centre, però en el marc de la seva comunitat, del seu entorn familiar i social. El dret a decidir de les persones no té sentit si no està incorporat en el seu marc comunitari, al seu entorn familiar i social. Volem tenir cura del vincle, de les relacions socials, les quals es demostren com a factors protectors de la inclusió. Amb tot, ens cal, doncs, acabar de desplegar la Llei de Serveis Socials. I per això, aquest setembre presentarem el document de bases del nou Pla Estratègic de Serveis Socials. I som conscients que el presentem en un moment polític complex. Aquest document ha de ser aprovat en el Parlament, però pertocava presentar-lo. I no deixarem de tenir la valentia de fer-ho. No deixarem de tenir la valentia de fer-ho. Ens ha de portar un nou model, una nova estratègia consensuada amb tots els sectors, entorn dels propers 4 anys de serveis socials al nostre país. També vull recordar un dels altres compromisos amb els quals hem estat treballant: la Llei d'Acció Concertada. El nostre objectiu amb aquesta nova llei és clarificar, harmonitzar i establir un marc normatiu sòlid en la concertació social a Catalunya. La clara voluntat de reforçar la creació d'un model que promocioni la qualitat del servei, la professionalitat, la proximitat i que eviti l'especulació en l'atenció de les persones. Hem volgut donar un impuls i crec que toca tornar a donar aquest impuls a la concertació. Per això hem impulsat el decret d'acció concertada, que permet en un termini curt i tal com se'ns reclamava tenir un primer marc normatiu que doni una resposta ràpida a les necessitats del sector i als requeriments legals. Crec que ha arribat l'hora de donar un impuls definitiu a la llei. Per això, els propers dies, el Departament convocarà les entitats socials per intentar acordar una proposta conjunta durant el segon semestre d'aquest any. Vaig acabant amb unes conclusions ràpides. Sé que ha sigut llarg. Què necessita el país? Primer, un marc de relacions laborals que ajudi a consolidar un treball de qualitat on puguem abordar el nostre model de relacions laborals contribuint a generar un treball de qualitat. Dos, de la mateixa manera, el país necessita que l'empresariat aposti, com està fent, però que encara més, en el valor afegit, en una economia competitiva basada en el talent, la innovació, el producte i el servei de qualitat, que impulsi la formació professional i la posi en valor, que contribueixi a consolidar el marc català de relacions laborals, basats en la col·laboració i el diàleg. Igualment, vull recordar la necessitat que tenim com a país de reforçar els elements que ens ajuden a tenir una ciutadania apoderada, que contribueix al desenvolupament econòmic i social, que porta iniciativa,
i innovació a les organitzacions, que tingui espai per fer-ho, que gaudeixi dels nivells de benestar, que s'impliqui socialment, gaudint de tots els drets que li són propis. Acabo ressaltant una idea bàsica. La millor política social i econòmica és la que garanteix salaris dignes, contractació estable, horaris raonables que permetin la conciliació, condicions de feina adequades, on no hi hagin discriminacions i es valori la feina ben feta. Un mercat de treball que proporcioni benestar i riquesa. Un treball de qualitat que generi menys necessitats de prestacions i llavors poder millorar les prestacions pels més vulnerables. Un treball de qualitat que ajudi a impulsar la competitivitat del nostre país, que redistribueixi millor les rendes i els recursos i que ofereixi oportunitats i esperances. Que el demà serà millor que l'avui. Això és el que necessitem i això és en el que treballem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Comencem el torn de preguntes. La Maribel Boix, de Televisió Espanyola Catalunya, vol que els doni informació sobre el dispositiu d'atenció immediata dels menors estrangers no acompanyats que es va anunciar ahir que es posa en marxa el 25 de juliol a Collserola, aquí a Barcelona. Bàsicament, que hem estat treballant i hem estat treballant conjuntament amb teixit social i amb el Departament d'Interior, amb Mossos d'Esquadra, és poder tenir un sistema, un espai de primera acollida que eviti passar per espais com les comissaries, com la Ciutat de Justícia. Necessitem que aquest exercici que ha de fer i que fan els Mossos d'Esquadra es puguin fer en un espai que no estigmatitzi des de bon principi. I és en aquest sentit el paper que ha de tenir el CAI. El CAI ha de ser aquest espai de primera rebuda entorn de nois, bàsicament són nois, alguna noia, que arriben a aquest país, que són menors d'edat i que hem d'introduir en el sistema de protecció. I a partir d'aquí, amb una estada que no ha de durar més de 24 hores, han de tenir la seva plaça en el sistema de protecció i poder treballar ja dintre dels centres d'emergència, de la primera acollida i després de tot l'itinerari que estem desenvolupant, d'evitar tant la creació de centres i d'anar més cap a elements d'emancipació, pisos de suport, etc. Vostè dilluns que ve té una reunió, ha convocat una reunió amb més d'un centenar d'alcaldes de municipis catalans. A nivell social, tant les administracions locals com les entitats entenen que s'ha de treballar per ajudar els menes? I tant. I tant que ho entenen. Jo sempre l'explico. Tenim una obligació jurídica, però per sobre de l'obligació jurídica tenim una obligació moral i ètica. Sobre d'aquesta obligació tenim una obligació moral i ètica. I és complexa. Aquest país, en un any i mig, ha generat 4.000 places noves en el sistema de protecció a la infància. Amb tot el que significa. Amb moments d'arribades de 50-60 nois al dia. Amb una administració que té moltes virtuts. He descobert moltes virtuts. Gent amb vocació de servei, però que l'administració, i dic la Generalitat, però crec que fins i tot els ajuntaments, la virtut de l'agilitat, perquè en sistemes de control no és la més fàcil, i hem donat aquesta resposta. El que pertoca és ser conscient de que tant els ajuntaments com l'administració de la Generalitat no tenim totes les variables controlades. Si se'n recorden, en el pacte que vam aconseguir que signés des de la CUP fins al Partit Popular per la no utilització partidista del debat de la immigració i per la lluita contra el racisme, un pacte del que estem absolutament orgullosos, vam arribar a totes les forces polítiques, una cosa que ningú es pensava. Hi ha un punt específic que a mi de tant en tant m'agrada recordar, que situa
que en el debat responsable, perquè nosaltres no vam voler limitar el debat sobre la immigració, faltaria menys. Aquest debat és lliure i amb posicionaments diversos i diferents, faltaria menys. Però hi havia un punt que era clau per entendre, que és parlar de les competències de cada administració. Perquè si no, el que fem és fer volar coloms sobre competències que no tenen les administracions. I és en aquest sentit en el que treballem. Ara, també ho som conscients i ho hem dit sempre, és un repte molt complex, gens fàcil, amb nois que tenen dobles vulnerabilitats. És que imaginem-nos la vulnerabilitat d'haver migrat sol, d'haver fet un procés migratori ara mateix en una època on, per desgràcia, el compliment dels drets humans en origen, en trànsit i en arribada no és el gran exemple en matèria de la Unió Europea, han fet aquest procés migratori sol, són adolescents, a vegades ens oblidem del que significa ser adolescents, i amb una motxilla personal molt complexa, però ho treballem i ho continuarem treballant. I ho dic, és una obligació jurídica, però per sobre d'aquesta obligació jurídica és una obligació moral i ètica. Xavier Puig, de les entitats catalanes d'acció social, diu evidentment que un dels col·lectius vulnerables són els joves que migren sols. Un dels problemes per accedir al mercat de treball i la formació és la regularització de la seva situació, i sobre això pregunta què és el que queda per fer, el més important. Queda per fer molt. Un primer element és, i això ja li vaig expressar tant a la ministra de Treball i Migració com a la delegada del govern, és que han de reforçar les subdelegacions. Triguem una barbaritat. Després, els consulats dels països d'origen han d'ajudar més. En aquest procés també és clau la col·laboració dels consulats dels països d'origen. I un tercer element que per mi és clau. Té sentit que el que donem sigui un permís de residència? Amb un nano que el que ha vingut és a poder ajudar a la seva família, com l'ajudarà amb un permís de residència? Tots som conscients de quin és el nostre mercat laboral. De veritat, perquè deixant en part que ja no és un noi que ha migrat sol, o qualsevol noi i noia d'aquest país, a qui se li ofereix amb 18 o 19 anys un contracte d'un any de duració de jornada completa? Què és el que necessites per convertir un permís de residència en un permís de treball inicial? A qui se li ofereix? A ningú. És que ens fem trampes al solitari. És que ens fem trampes al solitari. Per què no fem, de bon principi, un permís de treball? Aquest és un dels temes que vull demanar als grups parlamentaris, al parlamentari del meu partit polític, que plantegi de modificació de la llei d'estrangeria. No té cap sentit. I si em permeten vull fer una altra reflexió, perquè crec que el tema dels menors ens fa perdre de vista una realitat. Sí, hi ha nois i noies que arriben a aquest país amb 14, 15, 16, 17 anys, però hi ha moltes persones que arriben a aquest país amb 18, 19, 20 i 21, i aquests queden exclosos directament. Aquests, en molts casos, arriben a Barcelona, perquè quan arriben al país arriben a Barcelona amb una ordre d'expulsió sota el braç, que no s'executa, però que el que significa és que els tindrem fora, exclosos, durant com a mínim 3 anys. A partir dels 3 anys pot començar el que es diu procés d'arrelament. Té sentit fer-ho? No entraré en un debat de fons sobre la gestió migratòria. No entrarem en un debat de fons sobre la gestió migratòria. I poden haver-hi posicionaments molt diversos. Hi ha països a la Unió Europea que tenen una política migratòria més dura que la de l'Estat espanyol. Però com a mínim són coherents en una qüestió. Si no poden executar una ordre d'expulsió, i que és públic i notori que jo no estic per aquesta línia de les ordres d'expulsió, però deixen a part, si no poden executar una ordre d'expulsió, donen un permís de treball inicial. És que no ens donem compte que anem generant una bossa de vulnerabilitat que després la paguen els nostres alcaldes i alcaldesses, els seus municipis.
que després el que fa, i ara m'aniré un punt, el que fa és generar un exèrcit de reserva entorn de l'economia informal, que és el pitjor enemic dels empresaris del nostre país, que és la competència deslleial. No té cap sentit. El sistema és kafkià i no hi ha manera d'abordar-ho. I sóc conscient de que no hi ha manera d'abordar-ho perquè hi ha diferències europees tan grans que no es vol abordar. Però estem en un sistema que el que genera és més vulnerabilitat. I ho hem de dir. I amb el tema dels menors tenim aquest element. Ara hem reforçat amb un programa temporal el Consorci de Serveis Socials de Barcelona amb 5 persones més per la gestió de la documentació dels menors. I continuarem fent-ho. Però és que volia anar-me una miqueta més enllà perquè és que d'això, com que no es parla públicament, queda com amagat. I és una realitat que els que treballem en el sector ho coneixem dia a dia. Les reunions amb Creu Roja van sobre això. Les reunions amb el teixit social van sobre això, sobre aquesta realitat que ningú veu. I al final, no sé si és just o no és just, però la línia dels 18 anys fa que siguis visible o que no siguis visible, i és curiós. Enric Novaris, de Creu Roja Catalunya, diu que la renda garantida ha de ser un excel·lent instrument per ajudar a la recuperació de persones de vulnerabilitat i li pregunta com es pot fer més coneguda i accessible a les persones que tenen una vulnerabilitat molt extrema. Bàsicament, per via de les entitats. Jo, per formació, soc sociòleg i soc un apassionat d'un autor que no sé si coneixen, que es diu Pierre Bourdieu. Un apassionat. Pierre Bourdieu, i els recomano alguna lectura d'ell, que és un autor francès, que situa que hi ha tres àmbits de desigualtats de capital. El més conegut, que són les desigualtats de capital econòmic, però situa altres àmbits de desigualtat de capital. Capital cultural i capital relacional. I parla d'aquelles barreres invisibles que tenen els més vulnerables a l'hora d'arribar a serveis que en principi són universals. Per qüestions de capital, que no són únicament el capital econòmic, sinó són el capital cultural o el relacional. Aquí, la millor manera de fer-ho és treballar amb mà amb el teixit d'entitats que treballen al territori, en el carrer específic. Jo sempre ho dic, l'administració no hem de tenir vergonya per dir que tenim algun entitats que tenen un nivell d'expertesa molt gran. Aprofitem-nos de la seva expertesa. Treballem conjuntament. A partir d'aquí, què hi ha en el reglament de la renda garantida? Hi ha tot el desplegament territorial. Jo crec que ens ajudarà. Ens ajudarà aquest element a aquelles persones que per qüestions de capital cultural o capital relacional no li arriben els serveis als quals tenen drets i que segurament haurien de ser els primers objectius del servei. En Bernat Villaronga, de la Docents de Religió de Catalunya, diu com podem afrontar la pobresa extrema o com s'està afrontant per part de la Generalitat si tenim prou recursos. De fet, m'enllaça amb el que abans li comentava el senyor Álvarez, que diu que vostè està capacitat per solucionar moltes dels problemes que té, però que no sap si té els diners. Necessitem més recursos. Això, si no ho dic jo, i crec que tots els consellers que estan aquí diran el mateix. I ja està, necessitem més recursos. Després, els hem de gestionar ben fets. Els hem d'alinear estratègicament. Vull dir, els recursos no solucionen les coses. Ajuden molt a solucionar-ho, però no ho solucionen. Han d'haver-hi polítiques públiques ben dissenyades, estratègiques, ben orientades i ben aplicades. Però necessitem més recursos. Ara, això què fa? Això no és excusa. Jo no puc dir, dius, em pertoca gestionar els recursos que tinc i fer aquest exercici que hem de fer tots. El govern de la Generalitat, els alcaldes i alcaldesses i qualsevol àmbit on tenen responsabilitat, que és l'exercici més complicat que es fa en política, que es prioritza. I això, si tens un departament, si coordines un departament en el qual més del 95% del pressupost és recurrent, recurrent vol dir recurrent, doncs la realitat és aquesta. A partir d'aquí, per què ens hem centrat en el mercat de treball? Per què m'he centrat en el mercat de treball? Per què amb l'equip
vam dir, teníem molt clar quin havia de ser l'element de discurs. Perquè, si no ho explico, amb un bon mercat de treball tens respost al 90%. Ara mateix jo diria que treball de qualitat i habitatge assequible, amb aquests dos variables tens coberta el 90% de les necessitats socials. Llavors et podràs destinar als més vulnerables, que hi ha altres característiques que fan aquesta vulnerabilitat, però no podem renunciar a l'element del món del treball, perquè és la manera en la que resolem una gran part de les necessitats socials que tenim. Llavors ens farà ser molt més eficients en tots els recursos que impliquem a la pobresa més extrema. Per cert, hi haurà pressupostos el 2020 a la Generalitat? Nosaltres, no prorrogats, vull dir. Nosaltres estem treballant en proposta. Faltaria menys. Cada departament ja ha anat fent la seva feina. A partir d'aquí, la voluntat és tenir pressupostos. I farem la feina que pertoca per tenir-la. Després, estem en un moment on hem entrat en una dinàmica, si em permeten, que jo crec que és perillosa. I ho dic amb molta honestedat, que és un cert punt de bloqueig, per bloqueig en molts àmbits, no únicament a Catalunya, sinó ho veiem en altres àmbits de l'Estat. Crec que entre tots i totes hem de buscar que les lògiques partidistes lícites i legítimes no ens portin a un element de bloqueig que crec que els ciutadans i les ciutadanes no és el que volen. Nosaltres la nostra feina la farem i la proposta de pressupostos la farem. Ja que treu el tema, a dia d'avui i a hora d'avui, creu que hi haurà president del govern espanyol la setmana que ve? No crec molt, no sóc molt bon projectant el futur, no m'arrisco molt a fer-ho. Crec que és un exemple del que situava abans. La política és diàleg. La política en tots els sentits, La política es fa en molts àmbits. Jo, abans de fer política institucional, aquest parèntesis que tinc a la meva vida personal de fer política institucional, jo feia política en altres àmbits. He fet política en l'àmbit sindical, però és que he fet política a la universitat anant a l'assemblea d'estudiants de la meva facultat. Es fa política en molts àmbits. La presidenta de la taula del tercer sector no fa política institucional, però fa política. Les entitats fan política. Tothom fa política. I la base d'aquesta política és la capacitat de parlar. I a mi em preocupa, perquè va seguint el tema i a mi em fa un recordatori. Fa un recordatori als processos dels pressupostos estatals que van haver-hi, que és un recordatori en el qual, sense diàleg, s'han de fer les coses. I crec que és la pitjor resposta que podem donar. A partir d'aquí, jo vull pensar que treballaran fins a l'últim minut. I crec que és la responsabilitat que tenen les forces polítiques que tenen capacitat de fer govern, que és treballar fins a l'últim minut. Vostè diu que és moment de generar ponts. Si Esquerra votés que sí a Pedro Sánchez, seria un pont d'aquells de quatre carrils per banda, és a dir, ben consolidat i ben obert i ben útil? Jo crec que el Pedro Sánchez ara mateix, o el president del govern, disculpeu, com m'has fet la pregunta així, per toc institucionalment, el president del govern de l'Estat, crec que ara mateix el que s'ha de preocupar és que li voti la força política que li assegura tirar endavant la votació, que és Unidas Podemos. A partir d'aquí, quan faci aquest exercici, en parlem, però primer, les coses amb un cert ordre. I crec que és gratuït parlar d'això si ara mateix estan fent un exercici que crec que no és molt gratificant i que tots l'hem fet, faig autocrítica també, tots l'hem fet, que és aquesta de tirar-te els trastos en públic. Per això a vegades parlo de que la política en minúscules és més interessant que la política en majúscules. Àngel Marcos, de la Federació de Jubilats i Pensionistes, li pregunta què pot fer la Generalitat per millorar o consolidar les pensions. Mira, primer diré una cosa que hem fet i de la qual estic absolutament orgullós, i que en el debat de la renda garantida sempre queda com a part, com si no tingués valor.
Amb la renda garantida de ciutadania estem complementant més de 44.000 pensions no contributives actualment en aquest país. Imagineu-vos si hem fet una cosa en tot de les persones grans, especialment en situació més vulnerable, especialment en cara de dona. Les prestacions no contributives, bàsicament, tenen cara de dona. 44.000 que estem complementant més enllà del que es complementava abans de la renda garantida. Per mi és un exemple. A partir d'aquí, hi ha una qüestió que jo crec que hem d'afrontar i que en el debat públic i polític no es vol abordar, perquè és molt més fàcil fer demagògia, que és la política demogràfica i com incorporem persones amb el flux migratori, perquè és una necessitat del nostre mercat laboral. I el segon element, jo sempre ho he dit, el gran problema del nostre sistema de pensions és que ara, després de la crisi, tenint els mateixos cotitzants o més cotitzants, ara mateix crec que ja estem a nivells de cotitzants del 2004, tenim menys cotitzacions. Aquesta és la clau. Si és que parlar de que el sistema de pensions pateix amb uns salaris que han reduït tant, que fa que tenim més cotitzants, tens menys cotització, és aquí on rau el problema. Suposo que se'n veu l'origen aquí, però és que crec que és clau. És aquí on rau el problema. No pot ser que amb més cotitzants tinguem menys cotització. I és aquest la realitat que s'ha convertit al món del treball a l'estat espanyol. I és aquí quan soc molt crític de dir, durant tot un any l'administració competent, i ja ho dic, m'agradaria i vull tenir aquesta competència i treballarem per tenir aquesta competència, l'administració competent no ha fet res. Sí, ha estat amb diàleg tal, però canvi? No. Doncs home, crec que el mercat de treball està canviant prou com per plantejar-te que has de canviar, especialment amb aquestes dades, més cotitzants i menys cotització. Daniel Arassa, de la Plataforma per la Família, vol saber si precisament les polítiques de família són les ventafocs, les grans oblidades. No, no. Jo crec que les polítiques de famílies el que sí que són és han de ser absolutament transversals. Amb la transversalitat tens un problema, i ho accepto, eh? La transversalitat fa vegades que quedis com dissol, que no es parli prou. Farà un mes i mig o dos mesos vam presentar un treball que teníem de fer, que s'ha agafat tota la Generalitat, tots els departaments, i veure la inversió en polítiques de famílies de forma transversal. Ja et sorprèn que el primer àmbit on hi ha una inversió molt gran és per part del Departament d'Economia, però per la part més tributària del que significa. Hi ha molts àmbits en els quals jo crec que i per això he volgut dir, al final, el dret a decidir de les persones, quan parlem del treball, de les polítiques socials, va vinculada al seu entorn comunitari, social, i a la seva base, que són les famílies. Jo sempre ho explico, tenim moltes tipologies de famílies. L'única cosa important en aquesta tipologia de famílies és que el vincle sigui positiu. A partir d'aquí hi ha moltes tipologies. Sempre que el vincle és positiu, és bo. Sí que som conscients que hi ha un àmbit que hem d'abordar de forma molt clara, que són la monoparentalitat i la seva vinculació a les situacions de pobresa. I el 90% de les famílies monoparentals, qui les porten són dones. Ja dono. I aquí hi ha una realitat que hem de poder abordar i que hem de reforçar, que és com treballem entorn dels riscos de vulnerabilitat de les famílies monoparentals i bàsicament 90% liderades per dones com el país. I ja per acabar, Ferran Civit, que és diputat del Parlament, li pregunta quin és el seu grup preferit de heavy metal. El meu grup preferit de heavy metal és thrash metal i es diu Pantera. És bastant durillo, cadascú té les seves coses de joventut. Sepultura i Metallica també molt, però Pantera. I llavors vaig a explicar una petita anècdota, i per desgràcia de tant en tant o tal, quan estàs una miqueta, has tingut un dia molt tens i arribes a casa
em fico una cançó que el seu títol és bastant políticament incorrecte, que es diu Fucking Hostile, i em permet allò treure neguits de sobre. I quan necessito ficar-me energia pel matí, em fico una altra, el seu títol no és tan políticament incorrecte, que es diu Kings of Metal, que també dona energia per agafar-ho. Cadascú té això, i reivindico la diversitat de la música i el heavy metal com un dels àmbits musicals més interessants del món. Doncs moltes gràcies, conseller, per la conferència i per les respostes. Com sempre, abans d'acabar, en nom de l'organització Nova Economia Fòrum i del patrocinador Assistència Sanitària, té la paraula final el doctor Fernando Collado, d'Assistència. Oh, bon dia a tothom. Agrair-los a tots la seva presència. Agrair-li al senyor Álvarez la presentació, que ha sigut una presentació real de la persona. No ha sigut un altre discurs que a vegades passa. I agrair-li al conseller Shakir El-Hobrari la seva exposició i la